Presentem on estan, on són les claus de Carles Cano amb il·lustracions d'Aitana Carrasco, un magnífic àlbum il·lustrat d'Andana Editorial, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València. Carles, Aitana, benvinguts. On són les claus? On són? On són les claus? Pues en el lloc on havien d'estar, és a dir, este és un llibre de buscar coses, és la mare, és una situació d'aquestes que hem viscut moltes vegades, jo ahir mateixa me les vas deixar les claus en la bústia, no? Ha perdut les claus del cotxe i aleshores és molt metòdica i aleshores comença a baixar i va habitació per habitació per totes aquelles on ha passat i va escampant tot allò, no? I aleshores veu totes les coses que n'hi ha i és qüestió d'anar buscant tot allò, no? I al remat les troba en el lloc on han d'estar, que és ficades en el cotxe. Però el bonic és que quan arriba allí i les troba i està tota supercontenta i se n'apuja al cotxe, pensa, hosti, on anava? Si la compra ja la tinc feta i vull anar a treballar i tal, no? I llavors esclata a riure i està rient-se tot el matí. És un llibre d'aquells de buscar coses que té moltes possibilitats, però al mateix temps hi ha una història que el justifica, no és simplement buscar perquè sí, sinó hi ha un contet ahí darrere. I se'l conte, però també és una oportunitat per a que Aitana Carrasco il·lustre aquest llibre i mostre tot un univers molt personal. Com ha estat el treball en Carles, Aitana? Doncs ha estat molt interessant perquè la mare, com bé diu Carles, va passant habitació per habitació de la casa. I tu feliç ahí ja. Jo feliç perquè jo soc molt trastera. He descobert que Carles també, perquè jo crec que... Anem a ensenyar el llibre, que, no? Sí, passa sí. Les pàgines. Sí, molts dels trastos que... D'alguna manera és una reivindicació del desordre, perquè aquelles coses que estan on no haurien d'estar te donen molta informació sobre els personatges, que malgrat que quasi gairebé no hiixen, més que la mare i el nano protagonista en un parell d'ocasions, tu vas dient, per què n'hi ha un puro en el quarto de bany? No? O per què hi ha una clau anglesa en el calaix dels coberts de la cuina? I això dona molta informació, no? Les coses que estan fora de lloc sempre creen més curiositat. I ens conten històries. Sobre... Exacte. Ens fan imaginar. És un llibre de buscar coses, però al final de tot hi ha tota una sèrie de preguntes. N'hi ha que buscar coses, imaginar coses, que te fa retornar pàgina per pàgina i fixar-te. Clar. I cada objecte, podem inventar una història. Clar, sí. Tu pots agafar tres objectes i anar inventant una història sobre l'osset este que li va regalar un nòvio, en un dia d'aniversari i el... jo què sé, a quina hora... És qüestió d'això, és un llibre, jo crec que és una proposta molt oberta, amb moltes possibilitats, no? I per a pensar, jo què sé, en els nanos, i com és la teva habitació, i què n'hi ha en la teva habitació, i què d'alguna manera explica això de tu, aquests objectes de tu, no? I també sí, a inventar-se històries, quin detall, clar. El gatet és xina. Sí, a mi m'agrada molt perquè en aquests temps que corren, que tot és molt ràpid, no? I els nanos agafen un llibre i en tenen tants, o després venen la tele, els videojocs, el YouTube, hi ha de tot, que se llegeix tot molt ràpid. Jo inclús m'he donat compte de vegades fulletjant un àlbum en una velocitat que no es mereix. I aquest llibre convida al deteniment. Al deteniment, no? a mirar lentament les coses, a buscar-les, a tornar enrere perquè n'hi ha... Sí. I així al final tenim unes preguntes. Sí, tenim unes preguntes i així estan les respostes però en speech, perquè no se puguen mirar. I fins i tot al final així n'hi ha un caligrama molt divertit, que explica, diu, aquest llibre es va acabar d'escriure el dia 7 de desembre de 2016, un dia sàndwich entre dues festes, la Consti i la Imma, i dia de Sant Ambrosi, Sant Agató, patró dels gats, i de Santa Fara, patrona dels faroners. Aquell dia, 17.723 persones van perdre l'esclau, 8.277 les van trobar, moltes manes van caure a terra i els van donar la culpa als seus fills, i un bon grapat de gats van despertar els seus amos per demanar menjar. Aquest llibre ha estat a punt d'aconseguir que la il·lustradora, l'autor i l'editor perderen el cap, però per sort no ha estat així, i ara el tens a les mans, no el perdes, i si el perds o el regales, segur que a qui el trobe li farà gràcia. Ah, per cert, si trobes unes claus amb un clauer d'I Love New York, són meues, l'autor.
Ah, fantàstic. Carles Cano, Aitana Carrasco, On són les claus? Un àlbum il·lustrat d'Andana Editorial. Un plaer compartir aquests minuts de Fira del Llibre, així, als Jardins de Viver, i una invitació a perdre les claus. A perdre les claus. A perdre les claus. Sí. I a perdre's en este, pedres, eh? I a perdre's en este llibre. Ara ja sé que si trobe el clauer de I Love You, York, és de Carles. És de Carles, exacte. Un plaer. Moltes gràcies. Gràcies.